pass. Compliquis la vida. Un pelotazo. No farem per res. Aquests són més desgraciats que els nens. Va de cojones. Vosaltres sí que sou dolents, me cago en Déu. Thank you.
estàvem fent, però encara prou bé. Sense que eren cert, però encara feien ocasions. I ara... T'estàs recreant massa... Yeah.